Dediquem un últim aplaudiment a totes les curses de muntanya que han participat. I per acabar l'acte, el calendari oficial del circuit 2007, amb la novetat que des del circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre hem impulsat el primer circuit de canicross de les Terres de l'Ebre, formant part d'ell les poblacions de Mas de Verge, Tivenys, Cabredor, Poblenou del Delta i la Ràpita. Per al circuit 2016 cal destacar també l'entrada com a cursa invitada de la població del Mas de Barberans. Benvinguts al circuit. Els nous corredors premiats que pugen a l'escenari per fer la foto de família. Tots els corredors premiats, com sempre,